Bona tarda. Problemes del directe, no he pogut connectar i em pensava que estava gravant i no estava gravant. Per tant, ara sí, ara crec que tot ja funciona correctament. Diria que sí. Ja ha començat la sessió. Ja hem fet un primer trade. Us dic també que anem amb dos comptes. Vale? Una d'elles ja tenim els 1.500, que són els d'ahir, i l'altra és la d'avui, que he obert nova. Avui per què n'he obert una nova? Perquè justament avui m'han pagat, he rebut el payout que vaig demanar. Ara estan creuant això, a mi m'agrada perquè vull provar. Hem rebut el payout i això vol dir que hi ha una part sempre destinada de quan rebo un pagament de Top Step o de qualsevol fondejada, una part la destino a comprar una nova compte, ja sigui si en tinc una o no. En aquest cas, doncs ara ja en tindrem dos i allà les dues estan en fase 1. Veurem. La compta d'ahir no l'he tocada i es quedarà així, perquè vull veure si avui també podem fer aquesta. Ara estem entrant de nou, perquè han superat la nostra zona. Si us hi heu fixat, anem agressius, anem amb contractes, perquè han superat aquesta zona que ja l'hem fet prèviament, la nostra línia dinàmica. No? Volia veure que la superessin i així ho han fet. I a part avui he incorporat unes línies dinàmiques també que són de sessió d'avui. Després us explico que ara estem en un trade i hem de veure que realment això ens vagi bé. Vale, com que ja estic amb... Mira, hem aconseguit. Aniré pujant, perquè està anant molt bé. Estem entrant a aquesta tal. I així aconseguirem en poc temps un bon ritme. Estan entrant forts. Vale, perfecte, ja tenim 820. El nostre objectiu d'avui serien 1.500 o així, per demà fer altres 1.500 i acabar ja la fase 1. Aquí tenim, doncs hem fet dos trades, trade win 2, la mitjana són 400 i pico, en 56 segons, scalping pur i dur. Això és el que hem fet. I després tenim l'altre compte, que tenim ja doncs, 1.500 fets. No? Per tant, a més no vull fer copy trade, sinó vull diferenciar-les les dues i veiem què podem fer. Ara buscaré un altre tercer trade. Han vingut molt forts. Que bones les línies, ho sento, m'agraden molt les línies dinàmiques que us indico i us explico com s'identifiquen. Doncs què he fet avui? Ara vull veure ja què passa aquí. Aquí hi havia una possible zona de resistència que havia donat d'aquí, veieu? Ara es veu molt millor. Que és resistència, suport, resistència, però realment la zona de resistència és aquesta, per tant, això és un sutil que si estem pujant l'hem de tenir en compte, per si de cas. I això és el que he fet. No? Llavors, què més he fet avui? Doncs, a part de tenir només l'indicador ViewUp, avui hi ha més línies, és més caòtic. Us hi fixeu, no? Que quan tenim més línies són més caòtiques. Però estic indicant unes línies que, per exemple, abans a pre-market m'ha servit per veure-ho una inicial quan estàvem aquí. Jo estava analitzant a partir de les 12, estàvem per aquí. Vale? I dic, ostres, es va iniciar aquí. Vale? El nostre dia comença en aquesta vela d'aquí, vale? Aquesta vermella. Per tant, jo, mentre estava analitzant, he fet així i dic, aviam, quina és la tendència que estan seguint avui? I he vist que era això. Vale? Això era la tendència d'avui, d'aquest matí. De fet, no era aquesta, sinó era més aquesta. Era més això. Perquè encara estaven molt més agressius a la baixa. Vale? Què fem aquí? Suport, hòstia, déu-n'hi-do, bon ritme cap a pujar. Sobre vull vigilar ara perquè avui hi ha un report. Ara a les 4 i es mouran a les 4. Però veieu aquí què he fet?
Doncs, tendència. Trenquen això, ho fan servir com a suport mentre estan baixant. Trenquen, ho fan servir com a resistència. Trenquen, ho fan servir com a suport. Tornen a trencar, però van seguint aquesta línia. Vale? Fins aquí, i fins que la trenquen i ja no la tornen a trencar més. Per tant, aquest punt és bo. En el moment que fan això, que ja no la tornen a trencar més, i ja estic veient que estem anant a l'alça, per tant, estem agressius, podem anar més amunt. Per tant, aquesta, fora, no? Però després dius, vale, on està la següent línia dinàmica en base a això? Doncs seria més o menys això. Baixa, resistència, suport, suport, resistència, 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 intent de resistència, resistència, ho passen, suport. Punt clau. Que a més, si us fixeu, hi ha aquesta línia que estan seguint ara última, que encara no l'han trencada a la baixa, o sigui, tot el rato aquesta línia està seguint un suport, però molt agressiva, perquè mireu ara no em surt, perdoneu, la inclinació d'aquesta línia, no? És molt agressiva, és molt vertical, però justament, casualment, han fet servir suport en aquesta línia d'aquí, que la passen de resistència a suport, aquí ho teniu, i casualment suport també d'aquesta línia de resistència. Per tant, això m'ha agradat molt. I dic, la deixarem marcada. Per tant, aquesta ja no, aquesta ja la podem treure. Per què? Perquè ja està molt, molt avall. Pot ser que quan baixin, sí, però no estava analitzant això fins ara, no us havia incorporat això fins ara. Però ara la nova, l'altre nou suport interessant serà aquesta línia d'aquí, que és agafar-la des del punt baix de quan han fet una baixada agressiva i veure quina és la tendència dinàmica de l'actual moviment. No? Per tant, sí que és veritat que aquí hi ha molt suport, no el respecten, resistència sí que el respecten, intent de resistència també el respecten, baixen, resistència també el respecten bastant, i ara aquí sí, toquen suport, que casualment també quasi s'inicia aquí, no? Per tant, aquesta línia serà més un suport, i aquesta línia també serà un altre suport. Per tant, veurem aquí. Aquí ara estan veient moltes coses, pot haver, aviam, China wants to boost free trade negotiation with Suïssa. Xina està fent negociacions amb Suïssa. Xina, Ministeri Xina, antiglobalism change. Vale. La Xina està reportant informació i què està passant aquí? Pues que tenim aquí. Pròxima parada. Pues jo ja no en tinc cap aquí al mig, perquè aquí ahir van moure's molt, no? Això és molt... Són pujades i baixades molt agressives que no em dóna confiança per posar cap resistència nova. Aquí sí, no? Perquè aquí fa resistència, suport, no? Aquí tenim aquesta zona que he fet. Això és un tope de resistència, això és un tope de suport, això és un suport, això és una resistència, i això torna a ser resistència. Per tant, ara ens anem aquí i per mi això hauria de ser una resistència. Per tant, veurem allà com ho passen. Si ho estan passant fort és perquè estan venint notícies importants, que ja us he dit en el pre-market que continuem amb volatilitat forta. Però bueno, jo per mi aquí podria haver-hi una primera parada abans d'anar fins aquí dalt, no? Veurem com ho trasllada en això. De fet, això ja ho podem treure, que no se'ns quedi res. A mi no m'agrada tenir brut el dibuix. Per tant, bueno, s'està donant. Ara està sent resistència. I podríem posar, per exemple, una línia aquí com a possible
nova resistència. No? Això ara ens actua com una resistència menor, però en tendència de pujar, no? Tenim aquesta, des que estem pujant, vale? Això és suport, o sigui, no, això no m'agrada, faré amb això. Aquesta pujada que estem tenint aquí agressiva, tenim suport, podem dir suport o suport, vale? I tenim primera resistència important d'aquest canal, resistència, mínim resistència, però és més alt que el suport, per tant podríem posar mini resistència, i aquí, ara posaríem aquí resistència. Què seria lo interessant? És que aquí tenim una zona de fair value gap, no? Que podrien intentar baixar per fer què? Per pujar aquest suport i posar-lo més o menys aquí, que sigui el nou suport d'aquest canal alcista. Sí? Això seria com estem interpretant el price action actual. Tenim 820, anem molt bé, portem només 20 minuts des de que hem iniciat la sessió, que l'hem iniciat aquí. Això està actuant ara com a suport. Estem molt amunt. Vull veure, anem a veure si... Mira, perfecte. Encara li falten 9 minuts per acabar, per tant no li dono molta contemplació a aquest fair value gap, però podríem posar així. I aquí tenim el que us vaig ensenyar ahir, que tenim aquest senyor. Si el mirem de 5 minuts, el més pròxim que tindríem és, vale, això ho han tancat, doncs en 5 minuts podríem confirmar que realment seria aquest. No? Ja us dic jo que per mi és això. Aquesta seria la primera de totes. Li vaig ensenyar a un amic que tinc per aquí també, ens anem dient, estan trencant la resistència aquesta, per tant estan molt forts, no sé si hi ha més notícies, però ara hem de vigilar. Mira, most trade representatives green, no, people inside the term respect, res important. I ara sí que ens vindrà, ara ens venen això. Això és important, ¿vale? Ens vindrà aquest report. Existing home sales. Aquest report és important, el d'ara a les 4. Veieu que està en vermell? Això vol dir que és important. ¿Vale? A les 2:30 també hi ha hagut el durable goods, que ha anat molt bé, ha anat molt per sobre. ¿Vale? Això ho podem veure... Oh, quina pena, no sé si... Jo crec que no es pot veure bé, però ha anat molt per sobre. Si teníem això, és això. Vale? La previsió era 2 i ha vingut per 2, i alguna cosa. L'initial jobs claims ha vingut exactament clavat. Previsió i previsió actual clavat. Per tant, ara tenim aquest report que és molt important. Què esperen d'aquest report? No? És això. Esperen 4,13 milions i veurem allà quan surt. I sortirà d'aquí res. O sigui, no m'anaria entrant en un trade ara mentre estiguin pendents d'aquest report.
Vaig parlant amb els meus companys, tenim un Discord i anem parlant per aquí. I res, allà. Le enseño. Le voy a enseñar. Aviam, perdoneu, però... Ahí lo tienes. Fava Llogap. Le ensenyo a un company. A veure què tal. Anem a aquest report. De moment no estic parlant, perdoneu, però bueno. Anem fent altres coses. Paral·lelament. Que sempre volem estar en tot, no? Pues eso. Vale. Doncs anem a veure, aviam què fan. Com us he dit, això... Vale. Farem així és. Guardarem. Vale, perquè crec que si faig això... Aviam si es guarda. Ara sí que s'ha guardat. Ok. Vale. Perfecte. Ara sí que s'ha guardat. La meva línia aquesta, sincerament, ja no m'agrada. Se l'han passat molt pel forro. Però veieu que com més línies posem, més s'embruta, massa informació veus i et costa més de decidir. Per tant, jo, això, si ara ho fas així i dius, vale, trec això, i trec això que no en fes res, i trec això, què fem ara? Bastant més net. Podem operar aquí? No, perquè no tenim cap zona. Podem operar aquí al mig? Bueno, hem identificat allò, per tant, podríem dir que sí. Per què? Perquè tenim això aquí, que pot ser interessant. Només ho aniria a buscar en cas de que aquesta zona d'aquí la perdessin de nou, fessin un retest, o sigui, fessin això. Que vinguessin cap aquí, que vinguessin així, toquessin aquí i fessin clic. Aquí m'agradaria entrar cap a intentar tancar això. Però, què ens estan demostrant ara mateix? Que ara l'única força que hi ha és a l'alça. Tenim tota aquesta pujada que portem ja, doncs, una bona pujada des de 25 minuts, tot el rato pujant. No fan res més que pujar. Per tant, què estan fent? Cap on van? Literal, van dir cap aquí. I aquí sí que tenim una zona maca, no? Per tant, aquí, de moment, l'interessant seria entrar pujant, però no. I aquesta pujada l'estan fent bé, perquè, si us hi fixeu, no estan creant cap fair value gap, perquè aquest ha tancat aquí, no? Aquí veieu que aquesta ha tancat aquí i aquesta segona ha començat aquí. Ai, aquesta tercera. Vinga.
A mi el que m'agradaria és avui aquesta, fer 1.500, o sigui, ens falta més o menys el doble, quasi, i per demà intentar tancar les dos comptes que tenim ara, tant aquesta com aquesta. Veurem què podrem fer. Ai, hem fet aquella pujada, imagineu-vos que l'haguéssim aguantat i no haguéssim tancat tan ràpid, no? Ja haguéssim fet els 1.500 sobradament. Però és que ens han donat dos trades de 850, 820 en qüestió d'un minut cada trade, no? O sigui, dos trades i aquests són els segons. Um, es pot demanar més? O sigui, hem de ser avariciosos? No. Hem vist que l'avarícia rompe el saco, no? Com hem vist en moltes ocasions. Per tant, això. A veure, a mi m'agradaria veure aquí un petit pullback. Tot és que estan anant allà. I ara no entraré. Mira, acaben de... Aviam si ha sortit. Són les 4. Mira, existing homes sales 4,2. Previst això, per tant, ha vingut una miqueta per sota. Veieu? Ha vingut per sota. Ha vingut per sota. I això què vol dir? Doncs, bueno, que de moment no estan reaccionant bé. Ja ho vaig a indicar. Per aquí. Un altre grup. Vale. Ja ho he pujat. I nada. Seguim, seguim i seguim. Increïble la pujada. Veieu, aquesta pujadeta? Com està anant? Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Aviam. Què podem fer aquí? Res, aquí només podem fer que anar esperant, no? Aquí també n'estan creant un altre petit. Per tant, mireu-vos, no? Fem això. I aquí estan creant, doncs, un altre. D'aquí que ve otro, no? Així és. Tal i com van, de moment, jo el que espero aquí és doncs, que arribin en el seu lloc, que arribin aquí, en aquesta zona d'aquí, i a partir d'aquí parlarem. M'agradaria que fessin això, tanquessin, toquessin, ton, ton, i tornessin a pujar. Pot ser que passi tot això, que és el que a mi m'agradaria. No sé si faria alguna cosa.
Ja us dic que els Fire Value Gap ahir també us ho vaig dir, que a mi m'agrada identificar-los abans d'entrar a la sessió i durant la sessió no els hi dono tanta importància perquè i menys de 5 minuts. Però amb el de 5, el de 15 minuts, veieu, mira, és que ens estan creant forts. D'aquí a aquí, d'aquí a aquí. Per tant, això demostra que és una pujada forta. Ja veiem com tenim la línia, veiem si trobem una altra línia dinàmica d'aquestes. Podríem dir, sí. Aquí. No, és que és aquesta. No podem posar-ne una altra, això és massa. Sí, no m'agrada tan inclinada. La bona és aquesta. La bona és aquesta. Però bueno. I literal, és que d'aquí a aquí, és que encara no... De fet, encara podríem provar d'aquí, després aquí tenim... Això són línies de tendència anclades, cada una, per anar acotant encara més. O sigui, aquí tenim la principal, que està seguint aquesta, després d'aquesta encara s'accentua més i se'n va cap aquí, i encara podríem fer una altra més bèstia encara, però és que perquè veieu la força d'aquesta pujada, que és d'aquí a... És que és molt bèstia. Això és el que estan fent. Imagineu la força. Hem de veure que trenquin això per anar a buscar aquesta d'aquí. Són altres formes d'analitzar. Ara estem analitzant molt profundament aquest rally que hi ha. Aquí hi ha molt rally. Estem parlant de quants punts estan pujant. Pues estan pujant des de que han iniciat la sessió fins ara. Ja portem 1, i pico. Ja queda poc per arribar aquí. Veurem què fan. Però algo que estaré esperant és que arribin aquí i a la que toquin aquí entro cap avall. Amb convicció, ja us ho dic. Per què? Tenim aquí una possible tocada, resistència, 15 minuts, veiem. Bé, d'aquí és que l'he marcat molt ràpid abans aquesta. Sí, més o menys. Más o menos. Però bueno. És que ja està a punt. És que està a punt. És increïble. És que el que no puc creure és això. La fortalesa que hi ha aquí. És que és molt heavy. I continuen, i continuen. Mare meva. Això va per aquí, Aquí ho estava afinant amb la d'1. Estem a punt d'arribar aquí. A puntito. I aquí entraré.
Estic intentant que s'actualitzi bé. Amb la d'un minut sempre tenim problemes. Si mirem un minut, on està? Està aquí, no? I en canvi aquí estarà més amunt. També us haig de dir que entrar, o sigui, la ment aquí juga un factor molt important, que és justament, de fet això està encara una miqueta més avall. No. Aquí. La ment aquí en juga una mala passada. Això està aproximadament així. I aquest està, és que ho estic mirant al TradingView, el tenim aproximadament aquí. Ara sí, veieu com això ja ens ho ha trencat? Aquesta línia verda ja no m'interessa, Això ja es podria treure, perquè ja ha trencat això. El cas d'hi arribat. No entraré aquí, perquè encara poden fer un pullback cap amunt. Aquí entraria, si anessin a recuperar això i es perdessin per aquí, potser sí que entraria cap avall. Però és que jo crec que això ho haurien de tancar. És que la pujada és bèstia, la que han fet. Per tant, anem a veure ara què ens trobem aquí. Estic a punt d'apretar el gatillo perquè m'agrada. No hem sabut pillar-ho aquí per baixar. S'estan parant també, per tant, keep calm. Keep calm, que ja tindrem oportunitats. Però aquestes línies serveixen molt bé perquè quan les trenquen més fort. Són les dinàmiques al final. Aviam, va. Puja fins aquí. M'agradaria veure'l que pugés, bueno, per aquí, aquesta zona d'aquí. Entro, sortiria aquí. El meu target seria... És que no cal tant, Va, farem, veiem què passa si arriba aquí. És que mira, ja tinc 200. Per què? Ja m'està bé, ja tenim 1.000. Vinga. Continuem fent scalping pur i dur, molt ràpid i... Vale, veieu? Perfecte. Anàvem 10, o sigui... Vale, torno a entrar. Per què entrar? Perquè vist que estan reaccionant per aquesta zona i estan agafant acumulació. Si va malament, però anirà malament. Torno a apretar aquí. Perquè aquí ha sigut, han agafat aquest ritme
a la baixa, torno, estic anant agressiu i tornaríem a començar, no passa res. Estem més agressius perquè estem a 1 minut. És que... Estic comprant, porto 50 ja, o sigui, no puc. Estem amb la d'un minut, és molt més agressiva la d'un minut, evidentment. Aquí hi ha moviment, és que no estem mirant ni a la 5, això és quan estàs entrant una miqueta en FOMO, vas bastant all-in. I volem fer això. No, anem molt malament, estem perdent, acabarem perdent. Ai, sí que m'agrada més. Aquí hi ha molt moviment, ho veieu, no? Jo només necessito això. De fet, posaríem per aquí. Vinga, va. Hem anat amb 1.000 i pico, menys 1.000 i pico, i ara acabarem possiblement positius. Veieu el moviment que hi ha per aquí. Vale, doncs mira, ja hem fet 1.700. Ha sigut agressiu? No, la següent. Això no és practicable al final, però jo estava veient aquí que s'estava movent molt mercat i ara ja hem fet 1.750. Ens hem sobrepassat. En teoria no hauríem de fer més de 1.500, però vull provar. Aviam què passa si faig 1.750. No m'ha passat mai. Per tant, ara mateix tenim 3, hem fet, hem clicat diverses vegades, per tant aquí t'ho suma com a clicat. Un d'ells, com que hem anat regulant, ens surt com a perdut, però que només hem perdut 82 cèntims, 82 dòlars, però al final hem fet això, no? I ara vull saber si realment jo fent això, demà quan se m'actualitzi el top step, m'està bé. És a dir, de fet, el que faré una cosa, perquè potser és massa, no m'agradaria perdre-ho. Vaig a veure una cosa que em va enviar el meu company. A veure, bien. I jo vull veure això. A ver, ya, pero ¿qué quiere decir eso? No. I am 50. Vale. No, vull veure això. Ok, vale. Pues nada, jo vull veure això.
com us he dit, tenim ara dos comptes, un amb 1.750 i l'altre amb 1.495. Aquesta l'intentarem passar demà també i aquesta també l'intentarem passar demà. Per tant, és possible que tinguem dos comptes express, és a dir, dos comptes fondejades de cara a la setmana que ve. I amb aquesta exclusiva us deixo aquí, no us vull molestar més, aquest vídeo no he explicat masses coses, però sí que he introduït doncs, tendència dinàmica directa, no? a curt termini. No? Heu vist això, el que ha passat aquí quan han trencat això, no? I bueno, i mira, hem tingut sort perquè al final aquí també ens pensàvem que anirien a tancar el Fair Value Gap i no ho han fet i hem tingut sort que aquí, doncs, si apretem els trades que hem fet, hem donat a la baixa, a la baixa, a la baixa, a la baixa, a la baixa. No, aquest ens ha sortit molt bé, que hem comprat aquí 10 i n'hem venut aquí 10, o sigui, hem comprat aquí i hem venut aquí, o sigui, perfecte. I després, en aquesta mateixa hem anat comprant, comprant, amb aquesta pujada, comprant. Hi ha hagut un moment que ens han arribat aquí. Què ha passat? Espera't. Què està passant? Doncs que estan tocant aquesta zona allà. Això és guai, I sembla ser que tenen ganes de superar-ho. Bueno, el tema és que hem regulat i hem acabat venint aquí, per sort. He tingut sort perquè, mira, ara ens ho haguéssim menjat i estaríem en aquesta compte negatiu. I fa ràbia. Per tant, hem tingut bastanta sort. La sort també acompanya moltes vegades i millor que la tinguem a la nostra banda, no? Per això, torno a repetir que no s'ha actualitzat bé. Aquí sí, perquè aquí quasi l'han tocat. Ho estic mirant a TradingView. Aquí li queda molt poc per tocar. Sí, aquí això estaria ara ho estan quasi tocant. De fet, TradingView m'ho marca diferent. I en canvi aquí hauria d'estar just on ara mateix l'estan tocant, que és aquí, senyor. Han tocat. Per tant, ara sí que seria aquí un bon lloc per entrar, amb cap, seguint els nostres ordres. Aquí ha sigut resistència, per tant això hauria d'actuar com a resistència. Inicialment aquí el que hauríem de fer és comprar a la baixa. Perquè tenim aquí un segon toc d'un possible que venia per aquí dalt, aquí també. Tot i que se'l van passar i van anar més amunt, però per aquest motiu tenim l'altre, no? Que està aquí dalt. Jo el que hagués fet aquí és el que us he dit. I per què es mou? És que no entenc per què es mou. Això està a baixes. Exacte. I l'estan superant, és que avui estan forts. Hem tingut sort que crec que tots els trades que hem fet han sigut a l'alça. Veiem? No, short. No, doncs mira, només un a l'alça i els altres han sigut shorts. Carai, no el recordo. Short, long, short, en sèrio? Direction, sí, un long i 7 shorts. Ok. Interessant, no? Que hem anat en contra. Doncs ens ha sortit bé la cosa. Sort que ens ha sortit bé. I això, otra vez. Això està per aquí. Pues nada, amb això us deixo avui aquest vídeo acabat. Demà serà interessant, demà sí que serà interessant, és final de setmana, amb dos possibles comptes per superar i anar a la fase 2. Adeu.